que els nens estiguin ben alimentats també a l'estiu. Amb aquesta premissa, l'Ajuntament treballa per cobrir les necessitats d'alimentació dels infants de la ciutat. Ho fa amb una partida econòmica d'ajuts d'emergència de 3 milions d'euros, que, a més d'ajudes per al menjar, també contempla cobrir altres necessitats familiars com l'habitatge i la medicació. Els centres de serveis socials treballaran per detectar i garantir la cobertura de les necessitats d'alimentació dels infants en col·laboració amb el Consorci d'Educació, com ja es fa durant tot el curs. L'escola ens notificarà i ens dirà... Hi ha de la meva escola hi ha aquests nens que nosaltres des de l'escola creiem que a l'estiu poden tenir dificultats. Aquestes llistes arribaran als centres de serveis socials i els serveis es posaran en contacte amb aquestes famílies per analitzar. Paral·lelament, 15 centres oberts de la ciutat oferiran berenars nutritius a 1.500 nens, una iniciativa que durant el proper curs lectiu s'ampliarà fins a arribar a més de 1.800 infants el que ens plantejàvem era com poder completar l'aspecte més dietètic de la, de la dieta i que semblava ser que era el problema que tenien perquè les famílies podien accedir a ajut d'aliments però els frescos, clar, evidentment costa més per motius doncs, pròpiament logístics. Aquestes ajudes es complementen amb les previstes a la campanya de vacances d'estiu, ja que més del 70% d'activitats de lleure que ofereix l'Ajuntament tenen servei menjador, una campanya que ja ha rebut un 25% més de sol·licituds de subvenció que durant el 2012.